El centre excursionista ja és el propietari de l'edifici del costat, un cop formalitzada la compra a l'Arxiu Tovella. Feia més de 2 anys que les dues parts estaven en converses i no ha estat fins aquest dilluns, després de diversos entrebancs burocràtics que han pogut signar, davant de notari, la compra-venda de l'immoble. Amb l'ampliació, el centre excursionista passarà dels 470 metres quadrats actuals a gairebé 800. S'adequarà la seu actual en seguretat i accessibilitat i es condicionarà la planta baixa de l'espai adquirit com a bar-restaurant amb una concessió de 20 anys. Es dirà El Refugi i preveu obrir abans de Festa Major. Tindrà una capacitat de 70 persones, amb taules també a la plaça del Vapor Ventalló i s'hi podrà esmorzar, dinar i sopar. La conversió de part del carrer Sant Llorenç en zona de vianants facilitarà la relació entre socis de l'entitat i permetrà el trasllat d'algunes activitats a l'exterior. El centre excursionista voldria començar ja les obres un cop tingui la llicència les properes setmanes, però no podrà fer-hi res fins que l'Arxiu Tovella no traslladi la seva activitat a la primera planta de l'edifici modernista de Lluís Monconill. Les dues entitats es reuniran properament per concretar el lliurament de les claus. A l'Arxiu Tovella desapareixerà la sala d'actes i s'habilitaran despatxos d'administració i arxiu, un espai de consulta al fons documental i fotogràfic i una sala de juntes. L'entitat ja va reformar l'any passat la planta baixa, ampliant la sala d'exposicions, instal·lant un ascensor i habilitant uns lavabos. La compra de l'edifici adjacent costarà al centre excursionista 275.000 euros, als que caldrà afegir-n'hi 110.000 més per les obres. Un 75% es finançarà amb una hipoteca a 15 anys i la resta amb quotes mensuals a l'Arxiu Tovella. El projecte del nou centre excursionista concep la planta baixa com a espai social amb les seccions biblioteca, secretaria i el bar-restaurant i una planta primera amb una aula, una sala polivalent per activitats i escalada i una sala d'actes.